Estem aquí a Mollets del Vallès, a la festa social del Club Esportiu dels Mossos d'Esquadra, com no pot ser d'una altra manera, col·laborant en els productes certificats. Esta vegada aquí tenim el pa de pagès, tenim la poma de Girona, tenim tots els olis de Catalunya, l'arròs del Delta, com no pot ser d'altre, no? Aquí atrás estan cuinant una fantàstica paella per tots els seus assistents. I la finalitat sempre és la mateixa. Este matí hem enlairat el globo, enlairar fort les nostres DOPs i IGPs i sobretot donar a conèixer els grans productes certificats que fem a casa nostra i aprofitar col·laborar en la nostra policia, en els Mossos d'Esquadra de Catalunya. Bé, doncs aquesta és la 13a edició de la festa social del Club Esportiu del Cos de Mossos d'Esquadra. El Club Esportiu del Cos de Mossos d'Esquadra és una entitat amb quasi 30 anys d'història dins del Cos de Mossos d'Esquadra que el que fa és activitats esportives pel col·lectiu del Cos de Mossos d'Esquadra i els seus familiars. Aquesta festa d'avui és un èxit del Club Esportiu. Avui ens acompanyen socis del esportiu, altres persones que formen part del cos que no són socis, que intentem és oferir-los tot un ventall d'activitats, sobretot esportives, adreçades als infants, als nens, als fills dels membres del Cos de Mossos d'Esquadra. Enguany, aquesta activitat de festa social hem volgut augmentar el seu prestigi amb la participació de diverses entitats, com per exemple la denominació d'origen, amb aportació de productes típics del nostre país, una associació un campà amb olis de diferents denominacions d'origen de Catalunya, fruita, arròs també de denominació d'origen del país. Per tant, és una aportació més a l'activitat aquesta social que fa el Cos de Mossos d'Esquadra, incorporant en aquest cas el concepte aquest de la denominació d'origen, que al final una mica és el mateix objectiu que tenim al cos, estar a prop i arrelar-se a la gent al que s'aspira. Per a nosaltres és molt important participar en la federació, tots aquests actes que s'organitzen, perquè és una forma de donar a conèixer el nostre producte, en el nostre cas és l'arròs, però evidentment és el segell de qualitat. I evidentment nosaltres com a Consell Regulador de la DOP de l'arròs del Delta de l'Ebre estem fent un impuls per a promocionar el nostre arròs en el sello, però si tenim el paraigües de la Federació de DOPs i IGPs i participem en altres productes, pensem que la publicitat o la promoció pot ser més impactant. Nosaltres, com a Consell Regulador, participem avui en una degustació d'arrossos. Evidentment és un arròs de verdures. Estan preparant els cuiners que han portat del Delta aquí a l'Escola Pública dels Mossos. Han portat per preparar unes 650 degustacions d'arròs per a tota la gent que avui pugui participar en aquest esdeveniment. I la idea és que gaudixin de la festa, que gaudixin del nostre arròs i també dels altres productes que participen en nosaltres i xalar.